L'Ajuntament de Banyoles ha acabat els treballs previstos en la primera fase d'execució del nou pla director del Parc de la Draga, que inclou l'adequació del carril bici fins al passeig principal del parc, la pavimentació de camins de sauló o la substitució de part de l'arbrat, entre d'altres. Aquest pla director inclou un centenar d'actuacions que es desenvoluparan en els propers 4 o 5 anys, amb un pressupost de gairebé 300.000 euros i que s'ha començat aquest any. L'objectiu és remodelar aquest espai, que es va crear fa 30 anys i que és molt utilitzat que s'utilitza molt per l'esbarjo de, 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 de tots els banyolins. Vull dir, tant si juga pilota com si, si, si va passejar, si va fer pícnic a l'àrea de pícnic. És a dir, té, té, molta pressió. A part de que ja ens interessa que tingui aquesta funció, perquè aquesta pressió, eh, si està en el parc de la Draga, que és un parc urbà eh, dissenyat per això, ens evitem que aquesta pressió la tinguem en l'estany, que és espai natural protegit. No? La inversió més important d'aquesta primera fase ha estat la reforma del parc infantil, valorada en 166.000 euros. També s'ha millorat la xarxa de rec automàtic, amb una inversió de 23.200 euros. Aquestes millores s'han centrat en remodelar la canonada de distribució del sector des de la xarxa de rec. També s'han canviat els col·lectors i les electrovàlvules, que eren obsoletes, per permetre de nou el control automatitzat del rec d'aquest sector aconseguint la centralització total del sistema de rec en el punt de control que es va crear el 2016. Una altra actuació ha estat la renovació de l'arbrat amb la substitució de dues fileres de pollancres. El regidor de Medi Ambient i Urbanisme, Albert Obert, ha explicat que, tot i que aparentment semblessin arbres sants, era necessària la seva substitució perquè estaven al final de la seva vida útil i podien suposar un perill. Sí, són alts, macos i ara fan molt de goig i és clar, hem de tenir en compte que aquesta tipologia d'arbres, el seu topall de vida doncs són 25-30 anys i aquests hi hem arribat i hi hauria el perill doncs, de que es tombessin amb ventades i fossin perillosos per, per tota la gent que, que està utilitzant el parc. Per tant, ens vam obligats a renovar-los, eh? es planten arbres, eh, arbres blancs, freixa, eh, pollancres, que es recuperen alguns arbres que sortien en el projecte original de l'any 90 i escaig, 91 i que no es havien plantat en el seu moment, ara els hem recuperat. Altres actuacions que s'han fet en aquesta primera fase han estat l'adequació del tram del carril per bicicletes entre el Club Natació Banyoles i el Passeig Central, valorat en 9.900 euros, i la millora i adequació dels paviments de Sauló amb una inversió de 7.118 euros. Tota aquesta primera fase ha tingut un cost de més de 200.000 euros. D'ara a finals d'any se substituiran dues fileres més d'arbrat i s'arreglaran les fustes del pont de la bassa. També es millorarà paisatgísticament un dels espais del Prat amb la incorporació de plantes de flors autòctones. De cares a 2021, la previsió és fer el buidat, dragat i neteja de la bassa, així com amb la reparació d'un mur de la bassa que està enfonsat i continua amb la substitució d'arbres.